El ministre d'Economia, Luis de Guindos, ha negat avui que tingui cap intenció de pujar l'IVA dels productes alimentaris. Però per si de cas, i per les pressions que poden venir d'Europa, avui la indústria agroalimentària i el sector de la distribució s'han unit. Els dos sectors representen el 20% del producte interior brut espanyol. Junts han advertit al govern espanyol que si apuja l'IVA es poden perdre més de 150.000 llocs de treball a tot Espanya. Un missatge que han llançat des d'Alimentària, que aquests dies s'ha convertit també en un escenari idoni per a les empreses que tenen l'esperança posada en l'exportació. Durant els 4 dies de Saló faran una quarantena de reunions amb cadenes de distribució de tot el món. Són una empresa vinícola del Bages amb més de 125 anys d'història, però que fa temps que han apostat per la innovació i la internacionalització. Avui s'han reunit amb empreses de Mèxic i del Brasil. Alimentària és per ells una oportunitat única per obrir-se a nous mercats. Brasil, Xina, són països que són exemples de països emergents que realment s'estan introduint en el món del vi i que a poc van creixent en el que és la cultura del vi i, per tant, en consumir vins de més valor. Al Brasil noten com cada vegada hi ha més interès per productes d'aquí, sobretot vins. E a demanda de produtos espanhóis é muito grande, então por isso que eu estou à busca. Nós, da Superrede Importadora e Exportadora, nós temos 31 lojas, ou 31 tendas espalhadas dentro do estado do Ceará. Internacionalitzar-se és més complicat per a empreses petites, però per a les grans la fira els serveix per tenir contactes amb importadors de països on en principi no s'haurien plantejat d'entrar-hi. Avui, per exemple, a l'estand de l'Adam rebien coreans interessats a vendre aquesta cervesa al país asiàtic. Entre ahir i avui ens han vingut 6 o 7 bones oportunitats de mercats més petits que ens donen l'oportunitat d'estar-hi presents si acabem fent un tracte amb aquesta gent. De fet, la indústria agroalimentària catalana va veure com les exportacions van créixer entre el 1995 i el 2013 gairebé un 370%, un increment molt per sobre del que es va registrar en les importacions.